Qualsevol projecte cultural és no deixa de ser un projecte empresarial. Això significa que per tirar-lo endavant, al marge de la teva passió i del que vulguis, del tipus de projecte que vulguis fer, has de fer una valoració com a mínim de a quin públic et vols adreçar, quin és el teu propòsit, què persegueixes amb aquell projecte, què busques, quin valor afegit li donaràs, quin és el segment, com deia, quin públic vas adreçat, i a partir d'aquí, d'aquesta reflexió és de la que has de posar indicadors. No? Moltes vegades ens centrem només en el que deia, no? Que els creatius veuen el seu projecte, veuen el que han fet, hi ha una emoció lògica, perquè moltes vegades són bons projectes, però quan ens hi preguntes, molt bé, però això que has parit, que està molt bé, amb quin propòsit, què busca, quin públic va adreçat, on ho faràs, totes aquestes preguntes, i a vegades, jo faig alguna consultoria de projectes culturals a vegades, i hi ha manca, no dic tots, però hi ha manca d'aquesta reflexió més empresarial, no?